Treure la transició, demana a Palacio que li faci el bloqueig del jove jugador. I una bona cistella. En pas el... Justo Boy li treu més de 10 centímetres a Steinberg. És que és molt, eh? I el bàsquet ara de... Ha pescat molt la línia de passada, a veure si recupera boles. Oams ho ha fet, també Vescovi. Bé, quina bona jugada ara. És molt solvent. Aviam, sí, perquè és que no ho està fent. Clar, és que si no notes... Molt bot, i se la juga a ell, si anota... Bon bàsquet, bon bàsquet. Jugada absolutament individual, però dues vegades... Però és un partit no de classificar-se per la final. Encara haurà de jugar amb el Hajepos Lleida. Dotson, Dotson. Doncs mira, Dotson, Dotson.